A la tercera divisió també queden dues jornades perquè s'acabi aquesta lliga i qui ho té millor per acabar com a campió continua sent l'Olot, que ara té aquests 3 punts de marge que veuen sobre el Cornellà i 6 respecte a l'Europa. El Manlleu manté els 4 punts d'avantatge sobre el Figueres en la lluita per entrar al play-off. I atenció a la cua, el Balaguer ja ha baixat a primera catalana, mentre el Vic i el Júpiter, que estan en zona de descens, encara tenen opcions de salvar-se. A la Pobla de Mafumet, l'Olot va confirmar el seu lideratge. En el minut 14, un penal provocat per Uri Santos el va transformar el golejador olotí Carlos Martínez. La Pobla ho va intentar, però sense efectivitat davant la porteria d'Òscar. Ja en la segona part, Abel va aprofitar una pilota que s'havia estavellat al travesser per marcar el segon i definitiu gol dels líders de la competició. En el minut 8, el Cornellà s'avançava al Terrassa amb un gol de Dani Martín que no es van registrar. Ja en la segona part, els del Baix Llobregat van tancar el partit amb un segon gol aconseguit per Xavi Civil d'un fort xut ajustat al pal que va fer inútil l'estirada d'Ortega. Partit intens al Nou Sardenya, on l'Europa va començar amb força, però va ser el Vic qui es va posar per davant gràcies a un gol d'Albert Soler i l'errada del porter Eloi. En la segona part, Camacho va aprofitar una pilota aïllada a l'àrea del Vic per batre Adri Buernas i empatar el partit. El Vic es va tornar a avançar gràcies a un penal que va transformar Bernat. L'empat definitiu va arribar en el minut 92, també des del punt de penal. Camacho no va fallar i el 2-2 ja va ser definitiu. Jornada de transistors en la lluita del Manlleu i el Figueres per la quarta posició de la Lliga. A la Verneda, el Júpiter es va avançar amb un golaç de Belillas i no li va posar les coses gens fàcils a l'equip osonenc. Els de Jordi Dot van capgirar el marcador a la segona part amb els gols d'Ivan Fernández i Eduard Fortet, però el conjunt gris-grana lluita per la permanència i no es podia permetre la derrota. El Hadji va aparèixer en el minut 78 per situar l'empat a 2. El mateix resultat que es va produir a la Bòbila, on el Figueres no va aprofitar l'empat del Manlleu per retallar-li els 4 punts de distància. Pol Compte va igualar pels empordanesos el gol inicial de Massuet. Però a la segona part es va tornar a avançar l'equip blaugrana, aquest cop amb una diana de Navarro. A 7 minuts del final, el Figueres va salvar un punt, gràcies a Barrera. Sani va obrir, amb 2 gols pràcticament consecutius, la golejada del Castelldefels al camp del Rubí. Encara abans d'arribar al descans, Javi Sánchez va escurçar la diferència, però només va ser un miratge. L'equip mariner va ser molt més efectiu que el seu rival i va arrodonir l'1-5 final amb 2 gols de Roldán i un de Jorge. També es van veure molts gols a la Devesa. El Balaguer, que ja està descendit, va sorprendre la Rapetenca amb un 0-2 en 18 minuts. Però l'equip de Sant Carles, molt fort a casa, va reaccionar de manera contundent. Abans de la mitja part ja havia igualat el resultat amb 2 gols d'Alexis i Callarisa. A la represa, Javi Ramos i Alamos Iovi van completar la golejada. A Camp Peixauet, en canvi, només n'hi va haver un de gol. La Grameneta es va quedar amb els 3 punts gràcies a una acció de l'ex del Sant Boià, Pedro. Dels partits en què el marcador no es va bellugar, destaquem les dues pilotes que la muntanyesa va enviar a la fusta davant del Vilafranca. Els de Nou Barris són a 2 punts del descens. A Vilassar, l'acció més destacada va ser aquest xut de falta de Molina, que va llepar el travesser.